Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català Natural. Feia temps que no gravava un vídeo així, però ja toca tornar-nos-hi a posar. Estem a setembre i torna a començar el curs i, com vaig prometre, com vaig dir, tornen els vídeos de manera regular. De fet, aquest ja serà el segon vídeo d'aquesta temporada, per dir-ho així. El primer va ser el que vaig gravar a Alemanya, espero que ja estigui pujat i que us hagi agradat i que l'hagueu vist. I avui m'he decidit a començar una nova petita sèrie, diguéssim, de vídeos sobre els pronoms febles. Els pronoms febles són uns pronoms que porten bastants problemes als aprenents de català i no pretenc fer uns vídeos gaire complicats ni entrar molt en totes les possibilitats ni en tots els usos dels pronoms febles perquè és una bogeria. Fins i tot els catalanoparlants s'equivoquen constantment, ens equivoquem constantment a l'hora d'utilitzar-los, però sí que donar 4 pinzellades amb exemples senzills crec que és una bona idea i que us pot ser molt útil als que apreneu català. I avui, per començar, he triat el pronom feble an. Aquest pronom pot tenir moltes funcions diferents i avui en concret m'he centrat en la funció de pronom partitiu, quan l'utilitzem per referir-nos a una part d'un total. Bon dia, posa'm unes quantes galetes, si us plau. Bon dia, quantes en vols? En vull 3, si us plau. Molt bé, aquí les tens. Moltes gràcies. A reveure. A tu, adeu. Següent, si us plau. Hola, bones. Et queden galetes? Sí, mira, me'n queden 4. Doncs, saps què? Posa-me-les totes. Molt bé, aquí les tens. Apa, que tinguis un bon dia. Bé, en aquest primer exemple que m'heu vist estàvem parlant de galetes, per tant és un substantiu comptable, és a dir, pots dir una galeta, 2 galetes, 3 galetes, i en aquests casos utilitzem el pronom an quan ens referim a una quantitat menor a la total. Com heu vist, la persona que ha demanat 3 galetes de totes les que hi havia es referia a aquestes 3 galetes amb el pronom an. En vull 3, però en el moment en què la persona que ven les galetes li ha donat la bossa, li ha dit aquí les tens, perquè ara aquestes 3 galetes han passat a ser el total de les quals estem parlant. Les altres galetes de la botiga ja no les tenim en compte, ja no les comptem. I quan ha arribat el nou client i ha sabut que només quedaven 4 galetes, la persona ha dit només me'n queden 4. De totes les que tenia, només me'n queden 4. Ha decidit que les volia totes i per tant en aquell moment ha dit dóna-me-les totes. I ja ha passat a referir-se a aquelles 4 galetes com a un total i per tant ha dit dóna-me-les totes. Ara anem a veure què passa amb substantius incomptables. Aquesta xocolata està boníssima. Me'n dones una mica, si us plau? Sí, home, si en tinc molt poca. Però si la mama sempre te'n compra! Ja pots plorar ja, que me la menjaré tota jo. I en el segon cas estàvem parlant de xocolata. La xocolata és un substantiu incomptable. No pots dir una xocolata, 2 xocolates. Segons en quins casos potser ho pots dir, però en general parlem de la xocolata, en general. I per tant, sempre que ens referim a una part de xocolata, utilitzem aquest pronom an. Altres substantius incomptables podrien ser aigua, llet, nata, tots aquests productes, diguéssim, que no es poden comptar. O que els has de comptar amb una unitat, 1 litre de, i llavors sí que passen a ser comptables. I per tant, el germà petit del diàleg que hem vist demanava una mica de xocolata, me'n dones una mica? I el germà gran ha dit que no, que se la menjarà tota ell. I per tant, quan ho considera com un total, tota aquesta xocolata se la menja ell. No an, sinó la. Tot això, la veritat, és més senzill quan ho veus que quan intentes entendre-ho a través d'aquestes explicacions. Si canvieu els subtítols a castellà o anglès, el que us vagi millor, veureu quines són les expressions que s'utilitzen en aquestes llengües per referir-se a aquests casos i veureu que és molt senzill, de manera que si teniu problemes per entendre-ho, canvieu els subtítols. I bé, això ha estat tot. No és especialment difícil, però si aquest tipus de partícules o de pronoms no existeixen en la vostra llengua, doncs potser us resulten una mica complicats i us hi heu d'adaptar. També existeixen en francès o en italià, així que si ja parleu aquestes llengües, això serà molt fàcil per vosaltres. I he de dir que aquests exemples que us he posat, òbviament, són una mica
forçats, diguéssim, però si heu estat veient els meus vídeos, vaja, aquests pronoms els he utilitzat constantment en tots els meus vídeos, perquè els utilitzem quan parlem, de manera que l'important és que ara, que teniu clara, diguéssim, una mica més la regla, us hi fixeu per què s'utilitza aquell an i no un altre tipus de pronom. I com he dit, compte que el pronom an té altres funcions a part del pronom partitiu. Ja faré altres vídeos explicant-les. I ara sí que fins aquí hem arribat. Primer vídeo d'aquesta sèrie de pronoms febles. No centraré el contingut del canal en els pronoms febles, però sí que em sembla una sèrie curiosa i interessant de fer, que espero que us pugui ajudar. Així que deixeu-me als comentaris què us ha semblat, si us sembla útil o si això ja ho teniu claríssim, i si hi ha algun pronom o alguna cosa en concret que us porti problemes i que us agradaria que expliqués en algun vídeo. Així que això ha estat tot. Deixeu un like, subscriviu-vos si no ho esteu i ens veiem a la propera. Apa, ciao!